llegiré uns petits bocinets del llibre de Carles Puigdemont, La lluita a l'exili. Són petits bocinets, com frases. La primera diu: encara té el telèfon a la mà. Boye continua a l'altre costat de la línia i ho ha sentit tot. Oye, preguntaré al policia si li importaria hablar conmigo. Li demana quan ja està a punt de penjar. És una detenció ben estranya. Quan ens van detenir a Bèlgica, ens van fer omplir una fitxa, ens van fer fotos, ens van llegir els drets. L'acompanyen cap a la que serà la seva cel·la. Repassa l'habitació. Un llit, un lavabo, un armari petit, una taula petita per escriure i una tele. He passat la nit quasi com sempre, sense dormir gaire i sense poder desconnectar el cap, però he pogut descansar físicament. Schomburg, l'advocat, li ha dit que es mentalitzi per passar-hi entre 2 i 4 mesos, que és el que pot trigar tot plegat. I l'última, la noia responsable d'obrir la meva fitxa com a presoner m'ha demanat perdó i ha expressat la vergonya que sentia.